El que més m'agrada de les festes de Sant Miquel és la fira i que no haguem suspès el dia de la bici. Pues a mi en especial m'agrada molt el dia de la baixar, perquè jo visc al carrer Sant Miquel i ese dia passa la professó per ací, ve tota la família a veure-ho, molta gent de fora, i me pareix un dia molt bonic. A mi la professó, perquè és un acte molt emotiu per tota la meva família i mos ho hem inculcat tota la vida, entonces és el que més m'agrada. El que més m'agrada de les festes de Sant Miquel és poder quedar amb els amics, passar per les paradetes, comprar esmorzar i pujar a esmorzar al monasteri. El que més m'agrada a mi de les festes de Sant Miquel és el dia en si de Sant Miquel, l'alçar-se pel matí, veure que és festa en el municipi i anar a esmorzar ja en tota la quadrilla d'amics i veure a tot el poble pujant la costereta de Sant Miquel i veure l'ambient que hi ha allí en si. Pues yo creo que también el ambientillo, veure tot el món alegre, la germanor que hi ha ahí, que estan tots units. Pues a mi el que més m'agrada de les festes de Sant Miquel és la baixar i la professó. Pense que tenim un tesor en el Sant Miquel que tenim. Pues la veritat és que tinc molt bons records de les festes de Sant Miquel, de quan era xicoteta, quan anaven els meus abuelos a la fira i me firaven. Pues en realitat m'agrada tot. Més que res soc de Llíria, entonces ho vivim molt. La baixa de Sant Miquel és, jo crec que el més bonico. Després estan muntant per la gent jove, pues partits de bàsquet, alguns concerts que estan molt bé i bueno, m'agrada molt, la veritat. Pense que per a mi un dels dies més bonics de les festes de Sant Miquel és el dia de la baixa, l'encontre en Sant Vicent i Sant Miquel en la Puja. Crec que se junta molta gent i és molt emotiu veure els 2 anys i després també gaudir de la música de Llíria, una cosa tan tradicional nostra, pues pense que és un dels dies més emotius. Pues a mí lo que más me gusta es la bajada de San Miguel, que se junta San Miguel y San Vicente con toda la gente de Llíria y de Benissanó también hay mucha gente. Y luego pues los conciertos que hacen ahí en la plaza, tanto Oñón como Clarín, que tiene grandísimos músicos, por no ser los mejores de España y del mundo. Pues lo que més m'agrada de les festes de Sant Miquel és pujar a Sant Miquel amb els meus amics i després esmorzar tots junts. A mi el que més m'agrada de les festes de Sant Miquel són els bons records que me transmet la professó, perquè m'abuelo ha sigut tota la vida la professó, i una altra de les coses que més m'agradava era quan me firaven la gallata. Pues els actes religiosos, una és la baixar, després la professó, la pujar, els concerts que fa, i enguany que tenim la sort de que baixem Sant Miquel el Gran. A mi, el que més m'agrada de les festes de Sant Miquel és veure els carrers de Llíria ple de gent. Una Llíria viva, veure la il·lusió dels nostres xiquets i la devoció dels nostres majors en les nostres tradicions. Són dies de comboi, de germanor, d'estar tots junts. Per això vull convidar a tots els llirians i llirianes i a tots els visitants a vindre a Llíria a la Fira de Festes de Sant Miquel. Visca Sant Miquel!